Bé, comencem la segona part del programa d'esta setmana. Avui, en el penúltim programa de la temporada, hem volgut convidar a l'estudi a dos de les esportistes, dos de les atletes més destacades de la nostra comarca i de la ciutat de Benicarló. I esta setmana ens acompanyen les germanes Beatriz i Cristina Ferrando. Bueno, primer que res, benvingudes a les dos. Gràcies per apropar-vos al nostre estudi. Sabem que teniu un poc l'agenda molt repleta de compromisos i d'actes. Però bueno, l'ho dit, benvingudes. Bueno, primer que res, conteu-nos com estan en este 2023 per a vosaltres a nivell esportiu. Comencem amb tu, Bea. Moltes gràcies per la invitació a vosaltres. Pues esta temporada està, per a mi, està sent un poc, no sé com dir-ho, un poc difícil. Vaig començar molt bé. L'any passat vaig acabar una temporada que no me l'esperava. Tornant a saltar moltíssim, anant als campionats del món i d'Europa i, bueno, guanyant el campionat del món d'Europa i d'Espanya en la categoria i representant la selecció valenciana també a nivell absolut en la selecció. I començava amb molta il·lusió, molta força, i la veritat és que no sé, va ser un inici de temporada dels millors que havia tingut mai, sorprenentment, després també de la meva maternitat. I de repente un día vais a tener un dolor en la esquena del que no acabo de ir, ¿no? Y no me deis a entrenar como debería, no puedo hacer muchas pesas, al día siguiente el dormir es horrible y alzarme también, puedo saltar, pero después voy a arrastrar los otros días y no estás en una temporada cómoda. Así que de momento vais a competir fins al desembre y me estaba deixant un poco ahora para el estío, a ver la temporada de aire libre si podía retomarlo. I no sé, perquè l'agenda està apretada en moltes coses, en els xiquets també, a nivell professional, i coses que van sorgint, i no sé com ho afrontaré. La veritat és que tinc ganes d'afrontar-la, però de moment un poc complicada. Molt bé. Per a tu, Cristina. Bueno, per a mi, com sabeu, després del 2020, després de guanyar el Campionat d'Espanya, també aquesta coberta com d'aire lliure, bueno, va acabar el Campionat d'Espanya en setembre i vaig descansar dues setmanes i la primera setmana d'entrenaments de cara al 2021 me vaig lesionar, vaig començar una fascitis que es va complicar, de sobte me feia mal tot el peu, no sabíem el que era, vaig tardar molt en tindre un diagnòstic, quasi un any i pico, i una vegada vaig tindre el diagnòstic, molt de temps de tractament. L'any passat ja m'estava recuperant de la lesió del peu dret i al Campionat d'Espanya Universitari, durant la competició, bueno, estava saltant superbé, era una competició que deia me torno a notar jo, i en un dels salts vaig notar un crack, bueno, vaig notar com una pedrada, i bueno, a l'agost de l'any passat em van confirmar que m'havia trencat el lligament del peu de batida. I bueno, he tingut un estiu de molta rehabilitació, de molta readaptació. Pista coberta, vaig competir perquè em notava bé, ja em van dir que el lligament estava recuperat al 100%, però vaig començar a tindre molèsties i vam decidir no anar al Campionat d'Espanya, ja que venia d'arrastrar moltes lesions, no? I d'arrastrar anys complicats. I bueno, ara estic començant l'aire lliure, sense dolor, el peu de batida ja no em fa mal, tinc altres molèsties, que òbviament és que porto molt de temps sense competir a alta competició, no? Entonces, per tant, quan et genero intensitat, a vegades surten molèsties, però no són molèsties que m'impedisquen el competir. Per tant, bueno, ho afronto amb molta il·lusió, celebrant cada dia que entreno sense dolor i cada competició que competisco sense dolor, i bueno, me queda un mes i mig, anem a donar-ho tot i celebrant, vaig a disfrutar de cada competició, de cada entrenament, no me vaig a marcar ningun objectiu a nivell de marca ni a nivell de posició en un Campionat d'Espanya, perquè vinc de dos anys llargs, dos anys i mig molt difícils, i bueno, espero que en 2024 torni a ser la Cristina de 2020. Molt bé, ara fa res has tornat a competir, no? En Castelló. Ahir vaig competir. La veritat que vaig tindre unes sensacions boníssimes, el meu entrenador me va veure calentant i me va dir, Cristina, és que no t'he vist en tot l'any així,
I, no sé, durant la competició em falten temps de carrera, temps de vol, l'altura és una prova molt tècnica, no només tens que estar bé físicament, que ho estic, sinó que tens que adaptar això, el que millores de força o millores de velocitat, després tens que adaptar temps de vol durant l'aire o temps de flanqueig, i em va faltar això i no vaig aconseguir una marca destacable, però sí que unes sensacions molt bones de cara al campionat autonòmic que el tinc este cap de setmana, este dissabte. Molt bé. Bueno, suposo que les lesions és el pitjor del món de l'esport i bueno, en el vostre cas, en la vostra modalitat esportiva també. Suposo que quan patiu una lesió el tema psicològic és important, no? De cara a saber-ho gestionar i a no frustrar-se, no? Sí, jo crec que és la part més difícil per a un esportista en general. El no poder no sols rendir al 100%, sinó entrenar, almenys intentar-ho, no? Tindre un impediment que no siga, que no depenga de tu mateix, no? Per a poder estar ahí el dia a dia, moltes vegades te fa pensar si val la pena. O sigui, primera, la impotència que te crea, no? Que tu vols fer alguna cosa i que no pots i que no depenga de tu. I l'altra cosa, pues, això, psicològicament, estar ahí dia tras dia, o preparant, almenys estàs entrenant molt de temps i la setmana abans, el dia d'abans, te lesiones o notes a una competició, un clac, i tant de temps preparar-te per això i de repente, pues, n'hi ha que ser molt fort psicològicament, o sigui, n'hi ha que treballar física i psicològicament per a donar el 100%. Com ho veus tu, Cristina? Sí, estic d'acord en el que ha dit la meva germana. De fet, bueno, jo fa molts anys que treballo en una psicòloga esportiva, ara estic treballant en una altra psicòloga clínica, i la veritat és que ho veig fonamental, n'hi ha que donar molta importància a la salut mental, a com poder afrontar-ho, a la concentració, a les visualitzacions, és l'entrenament no visible i de tot esportista, i la part mental és fonamental. Ahir crec que va ser Rafa Nadal, ho va dir en l'entrevista, va dir, no?, que hi havia passat per moltes adversitats, moltes lesions, però que la constància té que estar ahí, i la part mental, òbviament, és fonamental. És la part que no sé de l'esport i cada dia més important, i a més els esportistes de primer nivell ho estan visibilitzant, de la importància de l'aspecte mental. Bueno, Beatriz, com has comentat, venies d'un 2022 amb uns resultats immillorables, un any, comentaves que resultats inesperats. Bueno, comentamos com va anar este any 2022 en este triplet de títols, no? Espanya, Europa i del món en categoria màster. Pues sí, després de la Big Maternitat, després de tindre el segon xiquet, bueno, quan vaig tindre el primer, vaig tornar a l'alta competició, que era l'objectiu, tornar a un campió d'Espanya absolut, això era el meu objectiu, el vaig aconseguir, i vaig, no sols això, vaig fer la meva millor marca personal, després de... Oliver tenia 2 anyets, i em vaig quedar embarassada, no? O sigui, jo estava en la top una altra vegada de l'elite espanyola i el que em va costar arribar ahir una altra vegada, fer la meva millor marca, i em vaig tornar a quedar embarassada, llavors va ser un tornar a començar. Llavors vaig tornar a plantejar-me nous objectius, no? Era tornar a saltar més d'1,70, la meva marca llavors era 1,82, però vaig dir, bueno, primer la barrera de l'1,70. I anar al campionat d'Espanya màster i vaig guanyar-lo, després vaig anar al campionat d'Europa, Portugal, de pista coberta, vaig saltar un 68, ja estava a prou d'això, i també vas guanyar. I això te va donant pues, una miqueta d'ales, no? O sigui, veure que estàs ahí al nivell de la teua... La teua millor marca, no? Sí, bueno, sí, això, però sí. A nivell de la teva categoria ahí, lluitant en les millors d'Europa, i llavors a l'aire lliure em vaig motivar moltíssim, vaig saltar 1,72 en la selecció valenciana absoluta, i va ser quan vaig anar al Mundial, vaig dir, bueno, ara sí, la setmana següent va ser, i vaig dir, a per totes. I jo t'ho dic, em va motivar moltíssim per a este 2023, volia, l'objectiu era tornar a un campionat d'Espanya absolut, tornar a estar en l'elit, allí lluitant. El que diem, les lesions, les adversitats, m'ha fet que tornava a canviar, i llavors pues, m'he marcat uns altres objectius. Ara mateixa, pues, com dic, estic arrastrant aquesta lesió, no m'he centrat al 100%. L'europeu màster és al setembre, doncs pues, tinc fixat. I aquest altre objectiu, o sigui, és un objectiu també important, i pues, anem a veure. Bueno, este Mundial és tot un èxit, queda campiona del món. Com va ser guanyar esta medalla d'or, i no sé, després les teues sensacions personals, com van ser? Va ser
molt emocionant. O sea, estàvem a Finlàndia, estava en moviment, els meus xiquets, vull dir, no, pues no van poder viatjar, a vegades nosaltres anem tots en família sempre a donar-nos suport, no va ser, no va poder ser el cas, però estàvem allí, va ser saltar un 72, o sea, que era l'objectiu marcat, la setmana anterior havia saltat un 71, crec, pues fer millorar aquesta marca de la temporada, havia diluviat, a més jo estava tocada de l'isquio, tenia molt clar que me tenia que alçar, la meva rutina al matí, en xiquets a vegades és difícil, tenia molt clara la meva rutina de alçar-me pel matí, anar a la pista, fer un bon calentament, perquè estava tocada l'isquio, tenia temor de poder trencar-me l'isquio, i de repent faig el meu calentament, la meva rutina, tal, estava preparada per eixir a pista, i va començar a diluviar. Claro, són coses que no pots controlar, i dic, ostres, ara què fem? Se va parar la prova, tres quarts d'hora, continuaríem o no, plovent, l'isquio, llavors, al final, ix tot, o sea, va ser una competició a més un poc renyida, en una finlandesa també que havia allí, que va també estar, i després acabar i tindre allí els dos xiquets que m'abraçaven, mamà, pues, va ser molt emocional, no? O sea, si ja competir ser mare d'una i l'emocionant, ja fer el triplet, no? Les tres medalles d'or, en el teu objectiu de saltar més d'un 70 i en els xiquets va ser molt emocional. No sé, ho recordo com una... Tinc moltes competicions emocionals, no? Pues ho comentem a vegades, aquesta competició que vam competir juntes, que vam lluitar les dues una per l'altra per alguna medalla, però aquesta també la guardo molt de carinyo. És un, no sé, una altra etapa. No sé com és, si hi ha diferències a l'hora de competir en una competició màster d'una absoluta, no sé si veus que hi ha moltes diferències o similituds. Hi ha diferències, o sea, anem a deixar les coses clares. Una categoria màster és una categoria màster, o sea, igual que una categoria sub-20 o sub-23, o sea, competeixes en gent de la teua franja d'edat, o sea, no podem comparar-la en una elite absoluta, per això també destaco molt quan dic que vaig anar en la selecció valenciana absoluta, pues, no l'equiparon, però també té el seu mèrit. És diferent, hi ha que separar-lo, hi ha que tindre en compte que no competeixes a un nivell absolut quan entren en tots els rangos, totes les franges d'edat, i que competeixes contra gent que moltes vegades es dediquen sols a entrenar. O sea, tu surtes a Europa i hi ha molts esportistes que viuen d'això, claro. O sea, que es dediquen a això, entrenen pel matí, entrenen per a l'esprada, tenen moltes subvencions, nosaltres sempre ho hem dit, o sea, no hem deixat ninguna de les dues i molts esportistes els animem perquè se pot fer, han estudiat la seva carrera, hem estudiat la nostra carrera, els nostres màsters, la nostra especialitat, el doctorat, conjunt amb una carrera a un tal nivell, a un nivell d'elit, a nivell espanyol o internacional. És difícil de portar, o sea, no és el mateix. Quan surtes a Europa a un nivell absolut competeixes contra gent professional que es dedica moltes vegades sols a això. No competiu en igualtat de condicions, no. Pot dir. I un nivell màster, pues, ja, pues és gent que no competeix a aquest nivell d'elit 100%, sinó que pues, té la seva feina, té la seva família, també entrenen moltes hores, ens sorprendries a vegades de dir, ostres, pues, estàs a un nivell màster però entrenes molt, pues sí, hi ha gent que dedica molt de temps, però no és el mateix, no estem a un nivell professional. I bueno, aquesta prova en la que guanyes la medalla d'or, contamos un poc com va estar, va estar molt renyit, va ser qüestió de centímetres o com va ser? Van començar a saltar i estem parlant del Mundial. El Mundial era... Van començar a saltar i jo sí que anava a la millor marca i més perquè més o menys pues vas mirant el que han saltat els altres rivals i tal, però una competició i aquest dia n'hi ha que donar el 100%, pues tenia un mal dia. Això també vaig tenir a l'Europeu, a Portugal. Jo sabia que anava per l'or, però podia passar qualsevol cosa, uns dos nulos o te falle qualsevol cosa, no sé, és una prova tan tècnica, saps, a vegades. Llavors sempre estudiant els rivals i van començar a saltar i dir, bueno, pues ja una altura més. Saps com a què vas restant? Està eliminada, tres nus, pues ja tens un passet més. Saps? Com a graneta a granet. I al final es van quedar dos i jo sí que vaig fixar-me de que per a... Si jo feia la competició que havia fet la setmana anterior, ella tenia que fer marca màster, o sea, sí, per a poder guanyar-me. Saps? Entrava com que jo psicològicament, perquè a vegades això te fa, dic, jo sols tinc que fer el que vaig fer la setmana passada, en això m'emporto-lo. Efectivament, ella va saltar un 68 i va saltar un 72. I, saps, però és un poc de dir, però claro, les altres setmanes jo tot a l'aire lliure
crec que havia saltat sobre un 60, a pista coberta havia saltat 68, saps? O sigui, és que a vegades pot passar. Entonces tens que anar com a granet i molta concentració. Lo que importa al final és el resultat que vas obtindre i molta satisfacció. Bueno, per part teua, suposo que Cristina, contenta pel resultat que va obtindre la teua germana, no? Home, sí, òbviament. Estàvem ahí darrere de l'ordinador i, com ha dit antes, nosaltres som una família que anem tota pinya. Anem on anem, anem tots junts i competició rere competició, vamos. I estàvem darrere de l'ordinador, mon pare, ma mare i jo, resultats en directe, vídeos en directe, el meu cunyat retransmitint totes les competicions, si falta algú, però el grup de la família es retransmetís tot, tot, tot. Després de la competició és com, a veure què estàvem dient de com saltava. Sí, tant si competim una com l'altra, i a més mon fill ho sap, i fa, la Patrina està saltant, sí, i què està fent? I que no sé què, acabo pregunta, perquè sap que estem ahí, tiqui, tiqui, tiqui. Sí, sí, és com, i vamos, una alegria immensa. Però la prova no era, no sé si era retransmesa televisivament directa, sí? No, de fet, jo per Twitter estava escrivint tot el rato, em podeu dir algun enllaç, me podeu dir algun enllaç, alguns amics meus periodistes me dient, Cristina, és per ta germana, no? Estic buscant-ne i no en trobo. I, bueno, anàvem en resultats en directe, però el meu cunyat enviava vídeos en directe, entonces anàvem ahí. Jo estava ahí en Twitter tot el rato intentant buscar un enllaç, però no el vaig trobar. Gràcies a les noves tecnologies, avui en dia se pot seguir, perquè fa 20 anys seria impossible de seguir una prova així. Sí, quan ma germana començava a anar a campionats internacionals, mundials, o el que parlàvem, en categories inferiors, europeus, sempre era buscant l'estreaming, saps? De fet, un any van quedar tota la família per a veure el mundial, vull dir, a casa dels meus avis, tots ahí, i tots a veure la competició, ja t'he dit. Nosaltres com a núcleo familiar, tots a pinya, però damunt les cosines, els cosins, els meus abuelos que m'han faltat, vamos, és tot... Aixina se disfruta molt més en família i molt més emotiu. Bueno, Cristina, parlamos un poc de l'actualitat, com és el teu dia a dia, compaginant treball i esport, suposo que no és gens fàcil, però bueno, parlamos de com és una setmana, com t'organitzes. Bueno, pues una setmana molt intensa, però la veritat és que tinc la sort, bueno, el privilegi de dedicar-me al que més m'agrada en el món. Jo soc matrona i estic treballant al Centre de Salut de Vinaròs. I, bueno, la veritat és que el meu horari és de Centre de Salut, no? De matí o de vesprada. Per tant, si treballo de vesprada, entreno pel matí, i si treballo de matí, entreno de vesprada. Anem els dies de tècnica, o sigui, jo de normal una setmana faig dos dies de tècnica, normalment faig els dimecres i els divendres, i aquests dies em desperto pel matí, doncs prompte, no?, per anar a treballar a les 8, i quan acabo de treballar directament agafem el cotxe, els dimecres anem la meva germana i jo, compartim un cotxe i trajecte, i ens anem a Castelló. Fem la tècnica, fem la força allí també, i sobre les 7 de la tarda ens tornem i arribo a casa a les 8 per a sopar, dutxar-me i dormir per a un nou dia. Els altres dies que no anem a Castelló, entreno a Benicarló, a les pistes d'atletisme de Benicarló, i és aquesta rutina de treballar, entrenar i descansar. També trac temps d'oci per a poder veure les meves amigues, però més en passar temps amb la meva família, però més en cap de setmana, que també tinc que entrenar, perquè normalment fem unes 6 sessions setmanals, i per tant a vegades entre setmana no em dona la vida, i tinc el dissabte i el diumenge tinc que recuperar entrenaments. Bueno, al final, si algun dia a la setmana pots entrenar a la comarca, t'estalvies hores de cotxe i quilòmetres de viatge a Castelló. Sí, fins a gener estava vivint a Castelló i el que feia era vindre a treballar i em tornava. I la veritat és que sí que... Bueno, he estat un any i mig, un any llarg fent això, i sí que al final, ara que m'he vingut a viure a Benicarló, he notat una milloria en el meu descans,
abans claro. en la meva rutina, no? No és el mateix anar dos dies a Castelló a entrenar i a fer les tècniques que anar i tornar tots els dies a Castelló Vinaròs. No obstant, òbviament, me quedava alguns dies així, no? Però sí, la veritat és que és un privilegi poder entrenar a casa i poder entrenar a les pistes on va, tot va començar. La veritat que avui, per exemple, m'he sumat ahir a les oficines del club i està tot ple de fotografies nostres saltant al pòdiums, en marques personals, i la veritat és que m'he emocionat, dic, ostres, és que tenim que recordar-nos de com vam començar, no? I bueno, avui estàvem fent la festa de final de l'escola, no? d'atletisme, i dic, és que jo era una d'aquestes xiquetes que vaig aprendre a córrer i a caminar pràcticament, jo crec, aquí en aquestes pistes, per lo tant, sí, és un privilegi. Sí, sempre és important recordar els orígens. I en el teu cas, bé, la teua rutina setmanal d'entrenaments, encara que bueno, tingués algun problema físic, com és? De normal sol ser com el de Cristina. El dilluns no, perquè el dilluns treballa matí tarda ella el dilluns no, però vaig a entrenar per la vesprada a les pistes, el dimarts entrenem juntes, el dimecres anem a Castelló, o sea, el dijous jo a vegades me'l salto, ja que vaig a ser sincera, però un poc és la mateixa rutina que ja tenim, el mateix plan d'entrenament i el solem fer juntes. A més, és també perquè ja algun dijous m'ha dit, en sèrio que no vas a vindre, i l'excusa que porto el xiquet a la natació, doncs me quedo allí. Però no, sí, la veritat és que una de l'altra anem tirant i entrenem juntes. Bueno, i compaginar-lo en la maternitat i en el teu treball, al final molta organització darrere, no? Sí, per això, o sea, la maternitat és 7 dies, 24 hores. El dilluns pues, aprofito que deixo el xiquet, pues, ara també fa bàsquet, pues, el deixo al bàsquet i me'n vaig com estar prop, pues, me'n vaig a entrenar i pues moltes vegades pues tinc a ma mare, pues que o a mon pare, pues que podeu arreplegar el xiquet mentre jo acabo, perquè està clar pues que en una hora i quart pues no me dona temps a fer-ho. Claro. Llavors pues sempre en el suport de la família. Sí, pues m'organizo pues en el meu home també, mos fem, tu pots anar a tu, ara vaig jo i mos pares mos ajudem moltíssim. Si no, jo sempre vull dir quan me van dir, "Ai, pues el triplet, no, de l'any passat i tal." Vaig anar també a una entrevista a la ràdio i crec que ho vaig repetir diverses vegades, és gràcies als meus pares, o sigui, als meus pares, al meu home també, però sense els meus pares no podria dedicar els temps, les hores que tinc que dedicar a entrenar per a fer el que vaig fer, és impossible, en una horeta no pots fer-ho, o sigui, has de dedicar temps. Moltes hores, sí. Sí. Conteu-nos ara com ha sigut a nivell de trajectòria compartir pista, compartir competicions, les dues germanes, i bueno, en moltes ocasions competir una contra l'altra. Normalment bueno, no és habitual, veure, en molts casos sí, però no és del tot habitual que dues germanes en atletisme competisquen una contra l'altra en la mateixa modalitat. Com ho heu viscut vosaltres? Amb esportivitat o en algun cas n'hi havia, se pot dir, pique? Contesta tu, sí. Jo recordo tot en esportivitat. La veritat sí. És que no sé, sempre, moltes vegades sempre intentes, pues, està clar que tenim els nostres entrenadors, però dir-li que t'estàs posant massa, que no has corregut, o sea, donar-li xicotes, pues, de dir, han recordat... I un apoyo, sí. I en moments de debilitat, moments de dubtes, moments... Vinga, que tu pots, clar, que tu tal... Ha sigut com més un suport dins de la pista que més que una rivalitat. Però ara que preguntes, jo també me'n recordo alguna competició, pues, que mos estàvem jugant una medalla en un campionat autonòmic, que en aquest cas vaig guanyar-lo jo i no te la senta molt bé, i me'n recordo un campionat d'Espanya universitari que estàvem ahir les dues per la medalla i se la van portar ella i a mi tampoc me va sentar molt bé. A veure, pues som... Però ja no crec, perdó per tallar-te, no crec que tampoc tant per que te guanyi una persona o una altra, sinó per tu, la teua marca personal, perquè l'atletisme i en concret el salt d'alçada és com competisses contra tu mateixa i el llistó. Per lo tant, tu vols superar-lo i moltes vegades t'enfades en tu mateixa perquè no l'has aconseguit. Jo ho dic moltes vegades, de les meves millors competicions a pista coberta,
bueno, va ser la que tu vas fer marca personal i jo vaig fer marca personal en pista coberta també. Una competició molt emocionant i que vam compartir juntes. I vaig fer marca personal de pista coberta i vaig quedar tercera, molt primera Ruth Beitia, segona va ser Raquel Álvarez i després jo, però molt disputat, jo ho portava tot limpio, tot saltat a la primera i l'altra xica portava molts de nulos i després ella va saltar un 90 i jo un 87. I la gent me dia, que pena, no? Que pena, ai, tal, sí. I jo dia, ha sigut la meva millor competició, no? És que competisses contra tu mateix i al revés. Clar. A vegades pots quedar la primera i anar-te'n enfadar perquè no has fet la marca que tu volies o que tu esperaves aquest dia. Llavors, com a rivalitat, no és tan... A lo millor t'enfades més perquè no has aconseguit l'objectiu que tu tenies present, jo crec. No ho sí, però que al final també són competitives, o sea, sí, que a veure, claro. Que ens hem apoyat, claro que sí, i a veure, i perquè me guanyo un ataque, me guanyo ma germana, a veure, claro. Les coses clares. Però sí, sí, al final jo la competició que recordo amb més cariño l'acaba de dir ella. És ese campionat d'Espanya on jo després de, vaig a dir-ho, 10 anys vaig fer la... que després la vaig tornar a batir, però vaig fer marca personal en aquella competició després de 10 anys i a més ja va... Jo crec que van plorar les dues en aquest moment i després va fer ella marca personal, pues això, jo crec que una competició així, sí, superbonica. No, si li preguntes a mos pares ja de gran estar. Bueno, a casa suposo que contents per les dues, no? Alegria doble quan esteu les dues dalt d'un podi. Ells encara ho disfrutaven més que vosaltres. Claro, i al final si a una li surt bé i a l'altra li surt mal, pues sempre t'alegres per una, però claro, l'altra també és... ta filla, no? O sigui, la que siga, entonces te estás ahí, ay, pobre una y la otra, pero claro, si som les dos, no surt bé, pues mira. Jo a vegades ho penso i dic, pobres meus pares, perquè quan una, si una està contenta, tal, però l'altra si està, i els nervis precompetició, el tal, és com tenen, i sí que són uns bons psicòlegs que... Sí, jo ara vaig dir una cosa, que no sé si ho he dit alguna vegada, però jo crec que ho ha comentat algú alguna vegada, me fico molt nerviosa quan la veig competir. Més que si estic competint jo. O sigui, jo puc estar front a un davant del llistó jugant-me la millor marca personal meua i jo els meus nervis i tal. Però jo ara salta ella, o sigui, jo recordo el seu primer campionat d'Espanya a València, que estava en el que entonces el meu entrenador agafant les cines, clavant-li les ungles. De nervis. De... me fico molt nerviosa quan la... O sigui, a més, vull estar molt concentrada perquè sempre l'ajudes de donar-li consells, però me poso molt nerviosa, és com que si poguera saltar jo, aniria i saltaria per ella. Me fico... Sí, és... Claro, ya que di que tu Beatriz eres la mayor, vas començar d'alguna forma abans a competir en competicions importants i després va arribar ella que és més menuda. Com va ser aquest procés de primer no ser rival i després convertir-se en la teua rival? És que és el que diem, no l'he vist mai com una rival. O sea, no sé, o sea... Es que va ser un... Yo creo que va ser algo tan progresiu com... Sí, además, ella té millor marca que jo. O sea, va haver un moment que jo saltava més que ella i va haver un moment, pues, que ella me va superar. I la gent, claro, això la gent, me recordo un campionat d'Espanya, crec que era Canàries, aquell campionat d'Espanya, que jo estava lesionada, pues, aquestes coses, i me diuen, ah, pues, tan germà... Saps? Com aquest... I si té gana ter germana, me diuen, pues no sé, pues si me guanya ma germana ja ho veurem, jo vaig a saltar el millor possible, jo no, que diem que cal, t'has que fer la teva competició, una altra cosa és que tu pugues interferir perquè l'altra persona no salta, però és per tots, primer salta i després l'altre. Sí, sí, sí. I jo dic, pues no sé, i la veritat és que aquesta competició crec que encara vaig saltar jo més, però sí que mos anàvem igualant, però tampoc era... Jo també estava lesionada, no sé, no vaig viure mai com a algo... A més, és que recordo a l'hotel que molta gent em preguntava, i si tu hermana? I dic, no, pues ja veurem, no sé. Normalitat, al final. Sí. I com dieu, al final també competiu contra un llistó, no és una rivalitat cara a cara, no? Se pot dir. Sí, sí. I, bueno, durant tots aquests anys també imagino que ho heu comentat, quan una competia, l'altra estava present i suposo que donant-vos suport i consells, no? Això sempre. Sí, sí, sí. I compartint, hem estat molts, ara sí que estem entrenant juntes en el mateix entrenador, però hem estat molts anys entrenant cadascuna en el nostre entrenador i compartint concentracions en la selecció espanyola. Jo anament, doncs, per exemple, quan ella va estar vivint a Dinamarca, jo, el meu entrenador, doncs, parlava amb ell i dia, mira, vaig una setmana a Dinamarca i entreno amb ma germana i el seu entrenador, tipus concentració, i ella quan venia a Espanya feia al revés. Per tant, un suport i, no sé, és un apoyo i
els seus entrenadors també interessant-se per mi, el meu entrenador, que ara és el seu, interessant-se per ella. No sé, al final l'atletisme és una família i nosaltres ho som, no? I hem fet que aquesta família creixca. És una cosa molt bonica. Bueno, i tu, Cristina, el ser la menuda també l'has tingut sempre com a referent. Ah, jo ho he dit sempre, eh? Mm. A mi des de menuda me preguntaven, qui és el teu ídolo? Jo diria ma germana. Jo diria ma germana i Ruth Beitia. Però... jo diria Ruth Beitia i no, vamos, després ha sigut la millor atleta de la història, no puc dir sí. Que no. Però sempre ho he dit, que ma germana, al final sempre has intentat seguir els seus passos, és així, no? Tens com un model a seguir, he pogut veure que és compatible estudiar i entrenar, no? I quan jo acabava la carrera ella acabava, quan jo acabava la carrera ella acabava el doctorat. I me'n recordo que dia, ai, pues jo m'agradaria fer l'EIR, però claro, me diuen tots que estan al rendiment de l'atletisme, és molt exigent l'examen, tal. I me'n recordo que el teu jefe, el doctor Viña, me va dir, fes l'EIR? Sí, vull dir, tots, i la meva família m'apoya moltíssim. I la meva millor marca personal la tinc mentre estudiava a l'EIR i vamos, és que ha sigut, no, és compatible i tot això ha sigut gràcies a tindre un referent com ella i veure tot el que ha aconseguit a nivell professional i a nivell deportiu i veure que no era algo impossible, que es podia fer. Mm. Bueno, que millor referent que la teua germana per a la teua carrera. Mm. Bueno, de la vostra trajectòria, que fins ara, què destacaríeu? Quin ha sigut el moment que recordeu amb més carinyo? Quin moment de ser? Jo sempre dic, la competició que més carinyo recordo és la competició de 2016, el Campionat d'Espanya a Castelló. Però perquè és que està menys ma germana, menys ella, que no podia estar, però estava detrás de la televisió, jo ho sabia. Estava quasi tota la meva família, i la que no, doncs estava detrás de la televisió, i tot el meu grup d'amigues a Castelló a la grada. Vaig fer marca personal i vaig quedar subcampiona d'Espanya detrás de Ruth Beitia. Mm-hmm. Recordo més carinyo a aquesta competició, a lo millor que després tinc també, recordo molt de carinyo el meu a primer hor a un campionat d'Espanya, el doblet, no? en 2020, però és que veure que tens tot l'apoyo de tota la teva família, de totes les teves amigues, una pancarta que fique Benicarló t'anima, és que és un orgull com que t'impulsa, no podia sortir mal aquella competició, era com a casa, a les pistes que les acabaven de fer noves, que he vist construir, on jo entreno així cada dia. Per a mi va ser molt emocionant. Després, òbviament, el meu primer or a nivell absolut, no? Perquè sempre era subcampiona d'Espanya detrás de Ruth Beitia, i tot el món me dia, ai, tal, i dia, no, és un superhonor, realment és com si quedara campiona d'Espanya, perquè ella està a un altre nivell, no? Però el primer or a Antequera també el recordo molt de carinyo, perquè venia d'una lesió, m'acabava també de fer una elongació al lligament del peu dret, que després va ser el que va sortir després d'aquesta lesió, no? En 2020, i venia d'una lesió i vaig arribar al Campionat d'Espanya i el vaig guanyar, llavors també va ser com superespecial i el meu primer or. I bueno, 2020, després de la pandèmia, saltant 1,87, provant 1,90, que és pràcticament la meva marca personal, no? Va ser, ahir sí que era sense públic, però detrás la grada, entre els forats, estaven uns pares i jo els sentia xillar. Va ser molt emocionant també. Va ser molt dur el temps de la pandèmia, entrenant dins de casa i tornar i fer la teva marca personal. És al·lucinant. Tu, Beatriz, en què te quedaries? Jo, de totes les competicions que tinc, me quedaria en l'última competició que vaig fer a Dinamarca, era el campionat nacional danès. Va ser després de la pandèmia, en pandèmia, és que, clar, allí vam viure la pandèmia d'altra forma. Va ser el 2020, a l'agost del 2020, i jo estava empenyada en tornar, havia competit al campionat d'Espanya de pista coberta,
Però volia competir al Campionat d'Espanya de lliure i vam muntar, en la pandèmia vam muntar la mínima a 1,76, jo havia saltat a 1,75, me quedava 6 centímetres i en la pandèmia anava a ser molt, molt això. I jo veia que físicament estava millor que mai i que no acaba de sortir, no? Pues això que diem, pues no, no passava de saltar a 1,72, 1,72. I va ser quan vaig saltar 1,82 per primera vegada. Jo tenia marca 1,79, portava molts anys. El 2016, mira, jo el 2006 vaig saltar 1,78, que era la meva marca. Pues del 2006 fins al 2020, no sé quantes vegades vaig provar de saltar 80. No sé, és que ja crec que són incontables. Incontables, sí. I de repent, contra tot pronòstic, perquè jo sabia que el 76 me'l podia saltar, però contra... Salto 76, salto 79, que és igual a la meva marca personal, i salto 1,82 al primer intent, sobrant-me 4 dits, i aquesta sensació, no sé, o sea, competir no sé si la tornaré a tindre mai. No t'ho creies. No, perquè a mi sempre me preguntaven, tu quan creus quan vals? Jo moltes vegades en un moment que tenia a València parlàvem i ell m'ho dia i coincidíem, jo valia 1,83. Saltar més de 80, a mi podria saltar més de 83, però jo sabia que 82, 83 el valia. I jo haver provat tantes vegades 80 i tirar-lo rosant-lo en els talons, rosant-lo no sé què, que el llistó se quedi cines i me caia. Això tantes vegades en la meva vida, era com a... I de repent, esa... no sé, no puc... Al final, pues jo crec que deportivament, no dic que hagi aconseguit el meu... O sea, perquè sempre vols més, no? Però jo saltar 82, per mi, és un objectiu complit esportivament, no? O sea, jo crec que... Molt bé. Sí, que... Bueno, si saltaré 83, puc firmar-lo aquí mateixa, no? Però 82, la veritat és que és el que jo creia que valia i al final, pues ho vaig aconseguir. Bueno, hem parlat que la part negativa del vostre esport i l'esport en general són les lesions. Quina és la positiva que destacaríeu de l'esport i que destacaríeu del món de l'atletisme? Pues tots els valors que t'aporten, aquest valor de superació, de no rendir-te quan estàs lesionat, de no rendir-te quan les coses no ixen, no? O sea, mira, t'acabo de dir que aquesta temporada d'aire lliure, 72, 72, 72, i sabia que valia més i al final ho aconseguisses. O sea, saber lluitar, no? I també el companyerisme. Tens rivals a la pista, però després fora són companys. T'aporten amistat. Tantes coses són... Parlem dels valors que porta l'esport i són tants, no? I l'esforç, primer el valor d'esforçar-te, superació, l'amistat, saber organitzar-te, no? També el que diem que a vegades pues, molts esportistes que diuen és que no tinc els estudis, els esports i tal, després són els que més rendixen també, no sé si... Sí, és això, tots els valors que t'aporta, la constància, no? I després que te dona moltíssimes oportunitats que no podries tindre si no practiques l'esport, no? Ens ha aportat amistats úniques en les quals compartisses una mateixa passió, viatjar molt, conèixer altres cultures, conèixer altres maneres de viure, que... I bueno, al final jo crec que l'esport en general és una manera de viure. És un estil de vida. És un estil de vida, t'aporta a nivell nutricional, a nivell mental, a nivell... Vius d'aquesta manera perquè la teua vida va en aquesta línia. Per tant, tot això t'enriquís com a persona i, vamos, jo no... veig la meva vida sense l'esport, encara així, inclús si el dia que decidís que hasta aquí l'esport d'alt nivell, estic segura que estaré involucrada en algun esport, en alguna associació, en alguna cosa, perquè és la meva vida. Inclús això ho aporto a la meva consulta. Jo ara porto la primària de matrona i ho poden dir les mames que els acompanyo en el procés de l'embaràs. Fem classes de gimnàsia, fem classes de tal, els dono tables d'exercicis perquè dic que és un estil de vida i t'aporta moltíssim a nivell personal. Bueno, per anar acabant ja l'entrevista, que se me'n va un poc el temps, no sé si voleu aprofitar per enviar algun agraïment o algun missatge per acomiadar. Jo volia agrair a tot, en general, ho he dit moltes vegades, als meus pares, a la meva família, a tot el món, que han fet possible,
que m'iniciarà en aquest esport, que és que era aquí a Benicàssim esportivament, doncs hi haurà molta gent que va facilitar doncs, que poguem entrenar a les pistes d'atletisme, que... i tot el, tota la gent que m'ha guiat, que és que són tanta gent, o sea, no ho vaig a dir, no? No, que m'ha guiat en aquest procés, perquè al final és com, soc qui soc, també per l'esport, o sea, va condicionar un poc també el que vaig estudiar, el que em vaig formar, al final el que he investigat, i soc qui soc per com m'he format com a esportista també. Així és que a tota la gent en general que se senti al·ludida, que ha facilitat, aunque siga mínimament, en que jo progressar per aquest camí, pues es dono les gràcies. Molt bé. Tu, Cristina? Sí, jo també. Al final, com hem dit, és un procés de vida. Com t'he dit, m'he criat en una pista d'atletisme i he après a caminar a una pista d'atletisme. I jo ho agraeixo a la meva família, a la meva germana, que va decidir fer atletisme. I vaig seguir els seus passos. De fet, jo diria, jo vull fer natació. I al final vaig acabar fent atletisme. I bueno, al final... també és que opino com la meva germana, soc qui soc gràcies a l'atletisme i soc qui soc gràcies a totes les persones que m'he anat trobant per el camí, a les que estan, a les que ja no estan, i actualment la meva família, la meva germana i el meu entrenador Claudio Veneciano són els meus suports vitals, i gràcies a ells puc compatibilitzar la meva vida laboral i la meva vida personal amb l'atletisme. Molt bé. Bueno, i per acabar, que no se m'oblidi la pregunta que tenia prevista per a tu, Beatriz, que, bueno, que enguany has decidit entrar en política, forma part d'una llista electoral, bueno, has entrat a l'Ajuntament com a regidora. Conta'm com ha estat aquest projecte. Pues la veritat és que són projectes, no?, de que quan te'ls proposen, en un moment te quedes així, perquè no m'ho havia plantejat, vaig ser sincera, no m'ho havia plantejat mai. Però conforme vaig entrar a treballar en la llista, en el grup de treball, quan vaig dir que sí, ja ens vam ficar a preparar la campanya i tot, m'ha agradat moltíssim. És aquest companyerisme, aquest treball conjunt que estem fent, m'ha agradat molt el buscar com poder millorar Benicàssim, no? Com poder donar als ciutadans allò que realment necessiten, les reunions, escoltant les seues necessitats. La gent em pregunta com has acabat ahir, no? Pues realment, mira, necessitaven a l'AMPA del col·le, a l'AMPA del col·le, a la natació, si necessiten ajuda a la Junta, ahí estic. Que si qualsevol cosa que ve que necessiten, pues soc una persona pues, que proactiva, no? Que m'agrada ajudar i aportar. Llavors, quan ens vam assentar i van dir, mira, estava Hilda Añó i estava Fernando Jovaní, em van proposar, i en un primer moment vaig dir, ai, no sé, i tal, i van dir, sí, te ven preparada per això, per l'altre, i tal, i vaig dir, home, doncs se podria fer això, se podria fer l'altre, saps, el meu cap és començar i podríem proposar no sé què, i van dir, pues, per no saber-ho, la veritat és que, i vaig dir, pues sí, m'agradaria, és un lloc, o sigui, on vols fer coses per Benicàssim, és el lloc on tens que estar així, doncs que vaig acceptar. Ja t'he dit, des del moment que vaig començar a treballar, m'he sentit molt valorada per tot el món des d'un primer moment, o sigui, fèiem treball cooperatiu, conjunt, i no sé, de moment, o sigui, ara iniciant, ara este càrrec de regidora, la veritat és que molt contenta del pas que he donat endavant. A gaudir de l'experiència i a treballar per la ciutat de Benicàssim. Doncs pues ara sí, tanquem l'entrevista. Des del programa, els nostres millors desitjos per a este 23, per a lo que vinga després, i moltes gràcies per haver-vos apropat al nostre estudi. A vosaltres.